Els nens de 0 a 5 anys són els principals protagonistes d'Electric Babyland, un conte musical pensat perquè els més petits hi participin. Hem de fer un bon terrabassall perquè són un bon embús per enviar a la ciutat. Podem tocar-ho tot. Tot ho hem de fer per enviar un bon so fort i net aquest embús. En aquest espectacle passen d'espectadors a actors, uns canvis de paper amb uns objectius clars. El teatre per a mi és una bona eina per endinsar els nens en el món dels sons i també de les llengües, perquè totes les nostres obres són amb molts instruments i moltes llengües. Els instruments estan fets a mida i ideats per a aquesta obra en concret. Avis i pares han quedat satisfets i sorpresos d'aquesta experiència teatral. Disfrutó mucho, participó, al principio no quería, lloraba, que tuvo miedo, pero después se soltó y ahí está. Aprofitant una mica les vacances, de l'escola bressol i així, fer una activitat diferent i ha estat molt bé, molt divertit i s'ho han passat molt bé. L'obra dura 30 minuts i cada vegada que representa és diferent, ja que depèn de la participació dels actors més petits.